Aquesta setmana en Divulga, un grup d'estudiants de l'ETSE ens mostra el seu projecte per a facilitar la compra als invidents. I investiguem una de les més famoses llegendes sobre els refrescos de cola. Comença Divulga. Un grup d'estudiants del grau d'Enginyeria Informàtica estan desenvolupant un sistema de compra assistida per a invidents, una eina que té com a objectiu fer la vida d'aquest col·lectiu més fàcil. El que pretén és ajudar a gent amb discapacitat visual a poder comprar objectes en superfícies comercials com ho farien persones amb visibilitat completa. La idea era acercar la tecnologia a col·lectius que estan un poc desfavorecidos en aquest camp. Era desenvolupar un sistema que les permitiera de una forma intuitiva moverse por un supermercado y poder hacer una compra. Lo que tiene de bueno esta idea es que se puede aplicar tanto a un supermercado como a una amplia superficie, o sea, tiene muchas posibilidades de mejora y de desarrollo. Aquest sistema podrà dirigir l'usuari per la superfície comercial i a més proporcionarà informació en temps real sobre els productes que té al seu abast. Entonces la idea era, mediante reconocimiento de voz y mediante reconocimiento de imagen y posicionamiento, guiarlos a través del supermercado para que pudieran ir mediante órdenes de voz, decir, por ejemplo, yo quiero ir a comprar patatas y nuestro sistema le guiara hasta donde estuvieran las patatas en el supermercado. Pueden agarrar el producto y además comprobar dades de caducitat, si és apte per a celíacos i característiques del propi producte. El projecte ha sigut finalista als Premis Motivem, que concedeix la DEIT per a promoure l'emprenedoria en l'aula i que dona la possibilitat d'exposar les idees dels alumnes al públic en general. Varem presentar al públic, la veritat és que va tindre bona acollida, perquè és algo novedós que no se senti molt. Creo que es muy atractivo a la gente, se solidariza bastante con la idea. O sea, después de presentar el proyecto en el Motivem, en el concurso, sí que estuvimos mirando de presentar el proyecto como tal en la ONCE. Lo que pasa es que, lógicamente, para que subvencione el proyecto o les haga gracia, por así decirlo, no puede ser solo una idea bonita, tiene que ser algo más, un poco más tangible, un poco más sólido. Utilizar la tecnología para hacer más accesible la vida a las personas con distintos graus de ceguera a la hora de hacer les seues compres está cada vegada más a prop, gràcies a projectes com aquest que proposen tres estudiants de la Universitat de València. ¿Qué hace? Del pita pita del... És correcte. És correcte en llarg termini. És a dir, tu, per exemple, qualsevol refresc de cola són refrescs carbonatats, tenen àcid carbònic, és a dir, és un àcid, i com qualsevol àcid és o més fort o menys fort. Este en concret no és que siga massa fort, però al llarg del temps va fent canvi. Pots posar aquest àcid carbònic en un tros de carn, però al cap dels 5 minuts no passa res. Si el deixes tot el dia, va fent camí, i al llarg del temps sí que és veritat que fa malbé la carn. Evidentment, un dels efectes, a banda dels efectes interns que pot tindre, que també estan relacionats amb els gasos, és directament, per una qüestió de contacte, és amb les dents. Perquè evidentment l'esmalt és molt sensible a aquest tipus d'àcid. Diguem-ne, en general, els nutricionistes no recomanem el consum d'aquest tipus d'àcid en begudes de consum habitual. Per això és un dels motius en què per això que ens recomanem. I'll keep coming back.